ciutat amiga de la infància. I això vol dir que estem compromesos amb els nens i que lluitem perquè es compleixin els seus drets. I quan ens van donar aquest guardó, vàrem agafar el compromís de defensar i difondre els drets dels infants. I la Mar Domènech us llegirà avui quines són les bases dels drets que avui teniu, avui i durant sempre, teniu a tot el món i aquí a Sant Cugat els nens i les nenes. Els drets de la infància es basen en 4 principis fonamentals. La no discriminació. Tots els infants tenen els mateixos drets. Això significa tots els nens i totes les nenes, en qualsevol cas, en tot moment i sense excepcions, no importa la raça, la religió, la seva prudència o les idees dels seus pares. Cap nen ha de rebre un tracte injust en cap concepte. L'interès superior del nen. Qualsevol decisió, llei o política que pugui afectar la infància ha de tenir en compte què és el millor per als nens i les nenes. El dret a la vida, a la supervivència i al desenvolupament. Tots els nens i les nenes tenen dret a viure, desenvolupar-se i arribar al seu màxim potencial en la vida. La participació. Els menors de 18 anys tenen dret a ser consultats sobre les situacions que els afecten i el dret a que les seves opcions siguin tingudes en compte. Moltíssimes gràcies. Un aplaudiment per la Mar.